Regina Martyrum. José Magro Espinosa encarrega per a les seues filles Maria Luisa i Àngeles la imatge de la Regina Martyrum a l'escultor Juan García Talens. Processionant per primera vegada l'any 1955 com a Verge dels Dolors en el Via Crucis al costat del Santíssim Crist del Perdó i incorporant-se el 1956 a la processó de la Mort de Crist. La imatge representa el moment en el qual, una vegada descendit de la creu el cos de Crist, els deixebles l'han depositat en el Sant Sepulcre. La Verge ora tota sola davant el seu fill, amb gest de dolor contemplant el fill estimat, entrellaçant les seues mans al costat del seu cor. García Talens es va inspirar en la Verge Dolorosa que va pintar Murillo entre 1660 i 1670 i que es troba exposada en el Museu Nacional del Prado, però canviant les tonalitats lúgubres del mantell de la Verge per tons blavosos representant d'aquesta forma a la Reina dels Cels, una Verge en la qual destaca l'excel·lent treball de policromà realitzat per Talens.